És un projecte que tenim plantejat des de l'Ajuntament, en el qual, aprofitant una parcel·la municipal que tenim intermitja entre la platja i el poble, aprofitem perquè fer una zona d'esparciment i recreativa en uns huertos d'oci en el que anem a desenvolupar una zona recreativa també de paelleros perquè la gent tinga l'àmbit recreatiu i d'oci enmig dels dos nuclis de població. És un projecte molt important per nosaltres perquè va ser l'execució de la primera fase del carril bici o peatonal a la platja. I des de l'Ajuntament han cregut que per mig dels camins que n'hi havia de l'hort antics és un àmbit boníssim per poder-lo aprofitar, per poder accedir a la nostra platja. La Diputació sempre està en els ajuntaments, sempre ha col·laborat, ha estat al tanto, tots els alcaldes arriben a la Diputació i crec que és importantíssim i llavors i més en la situació que han passat. Jo ja dic que han passat perquè estem en una situació de creixement, encara que siga poquet, i és importantíssim per als ajuntaments que la Diputació ens acompanyi en els nostres projectes.